Bé, jo amb Esquerra sóc militant d'Esquerra des de l'any 92 i el moment que vaig venir a viure a Cardedeu, doncs, que va ser més tard, va ser l'any 2002, doncs em vaig incorporar a la secció local d'Esquerra d'aquí a Cardedeu. Jo sempre he tingut una implicació molt intensa tant amb la secció local com a nivell d'Esquerra a nivell nacional. Durant molts anys he sigut conseller nacional, he tingut responsabilitats a nivell comarcal i responsabilitats en designació d'Esquerra, inclús al govern de la Generalitat durant el primer govern tripartit. Fa 4 anys Esquerra ens vam presentar amb un programa i en un context que podíem preveure doncs, creixement d'infraestructures al poble doncs, acompanyant el desenvolupament del PUM. El tema és que amb la crisi econòmica això s'ha vist alterat, com en tot, amb la qual cosa sí que hem pogut donar continuïtat amb alguns projectes clau que hi havia i que s'han acabat, amb alguns, i alguns altres doncs, estan en aquest moment en fase d'execució, però evidentment s'han alterat una mica la crisi, ens ha alterat una mica totes les previsions. Com la crisi doncs, continuarà, malauradament, durant un temps, haurem d'adequar totes les propostes a la nova situació, amb la qual cosa ja no és tant crear noves infraestructures, sinó que els serveis municipals siguin de qualitat i que els ciutadans de Cardedeu percebin l'Ajuntament al costat de les seves necessitats. I, evidentment, que això sí que ho mantenim d'abans i d'ara, doncs, defensar el model de poble que, davant de tot, sí que continuem i tot el que representa.